És per posar de manifest el que la nostra manera d'entendre significa una administració molt alegre, per qualificar-lo d'alguna manera. És a dir, perquè gastar-se en un mes de vigilància 6.660 euros en un edifici quan hi havia un buit de poder, que és el que vostès ens venen a dir, és clarament inverosímil. Jo ho trobo escandalós. Ho trobo escandalós quan aquesta ciutat té els problemes econòmics que té, i el que vull posar de manifest és que aquestes petites coses són l'exemple més clar de com administren vostès, de que segurament no s'ho rumien dues vegades, i no es pot entendre que senzillament per no haver fet la previsió d'haver instal·lat l'alarma abans, escoltin, 6.660 euros, i després per una mostra de cinema de 15.000 euros el senyor Penedès ja en tindria la meitat. Aquesta és la veritat, i per això ho posem de manifest aquí sobre la taula. A partir d'aquí treguin vostès les conseqüències que considerin oportú.